festa i a més, clar, jo som més de 40 anys de festa, jo soc nascut als 64 Gràcia i molts records i moltes coses viscudes en el marc de la festa, sobretot en el tema de la pluja. Oi, m'ha semblat una cosa que no ens l'esperàvem, la veritat. I a més, deu ser un fet que podria ser inclús real, no? Entre veïns i associacions d'un barri que recorda molt bé el barri de Gràcia i una obra fresca, tendra, entranyable. Està molt bé, és molt entranyable, una bona fórmula. Arriba al cor. M'ha agradat molt i m'he emocionat molt. M'ha agradat moltíssim, estic molt content. M'ha agradat molt, m'ha agradat molt. Ha estat divertida i també emociona. Ha sigut una sorpresa molt, molt agradable, molt grata. Sota el rerefons d'un regust amarg que et porta la història, al final passa el que passa, diguéssim, a les associacions de la Festa Major i en general. No tenia gairebé idea de què passava, només havia sentit el comentari de què passava a les Festes Majors de Gràcia, però no sabia de què anava. I m'ha agradat molt, està molt bé. És una obra que està molt ben feta, hi ha una sèrie de personatges molt ben dibuixats i una obra típica i costumbrista amb un rerefons amarg per la malaltia d'aquesta pobra noia, però molt bé, m'ha agradat molt, realment. Sí. El paper de la nena, de la noia amb càncer, era bastant dur aquell paper i m'ha agradat molt com ho feien. Triomfa la solidaritat, l'amistat, la bona companyia entre diferents associacions de veïns. Penso que és un reflex magnífic del que volem que sigui la Festa Major i del que és la Festa Major. No? Vull felicitar a la directora i als actors perquè, en fi, m'han fet posar a mi amb la seva pell i he gaudit i m'he emocionat, m'he divertit. Recomanable al 100%. La història l'he trobat molt entranyable, tampoc, bueno, no ho sé, m'ha agradat molt en aquest sentit. Els actors fantàstics, vull dir que m'ha agradat molt també que tots els personatges aporten una cosa diferent i no ho sé, així m'ha agradat, m'ha agradat. I m'ha tocat la fibra en segons quins moments, o sigui que sí. M'ha agradat molt l'escriptura, és molt maca de la Clemente, però que ha fet una situació molt creïble. I són personatges que els reconeixes, que poden ser... Que pots tenir amics que són així, està molt bé. Jo em quedaria en el Vimbolí, en el petit, en el que d'alguna manera representa l'esforç, la motivació i l'entrega, sobretot de la creació, no? D'aquell esforç fins l'últim moment que pensava que ho ha perdut tot, però que al final és capaç de tirar-ho endavant.